No, està ros. Tu l'has vist el Roger? Roger. Ah, sí, està ros. Està tu què eres, este trozo, Jonathan? Ros. No, Mireia. Més ros encara. Molt maco. Però jo soy rubio de pote. Ja, igual que jo. Jo ara sóc canosa, tia. M'ha sortit canes. Jo també. En un mes.